el Perelló s'endinsa a l'època romana per celebrar la Shopping Night Festa Romana, una festa per sortir de compres en un ambient temàtic romà. El Perelló té una història romana al seu darrere tant a nivell arqueològic com de comerç. És per aquest motiu que van decidir celebrar la festivitat en una temàtica com aquesta. La festa tindrà lloc el 18 d'agost de les 6 de la tarda fins a la mitjanit. Els habitants del municipi s'uniran al crit d'Ave Perelló per donar així el tret de sortida a la jornada. El pregó serà a càrrec del grup de teatre Tracamaca Diccionari de Butxaca, grup de teatre amateur del Perelló. Els veïns i visitants podran gaudir passejant pels carrers del municipi, dels comerços, espectacles musicals, representacions teatrals i degustacions. Músics, comerciants, actors i gladiadors. Són múltiples les recreacions que es faran d'aquesta època de la història. L'Associació de Comerciants del Perelló anima que tothom surti al carrer disfressat de romà i, a més, premiaran el millor vestuari. Hi haurà 4 premis en vals de compra per als negocis que participaran en la Shopping Night. Cap al final de la jornada tindrà lloc la desfilada en què participarà la Passió d'Ulldecona, la Xaranga del Perelló, els tambors i grallers del Perelló i el grup de teatre Tracamaca Diccionari de Butxaca.